¿Ganes de tornar a viatjar? Aeroport de Castelló. A una hora de València i a 20 minuts de Castelló. Aparques gratis, embarques ràpid, voles. Ara a Londres, Brussel·les i Bucarest. Pròximament a Sevilla, Bilbao, Budapest i Katowice. O vius i tornes. Viatjar és senzill. Aeroport de Castelló. Generalitat Valenciana. Tots a una veu.